Jordi Llavina, escriptor, poeta, crític literari i presentador de televisió, va ser escollit per la Biblioteca de Cardedeu per aquesta nova edició de l'Aula de Cultura. En Jordi va aprofitar per parlar-nos d'un tema recurrent, com introduir la poesia a les escoles. Cal triar molt bé els poemes que es passen als infants, això és fonamental, o sigui, no els pots donar a llegir poemes que no són adequats per la seva edat, i cal saber-los analitzar d'una manera que prescindeixi una mica d'aquell esquema teòric de sempre, del fons, la forma, o sigui, un poema ens ha d'expressar alguna cosa. I si el poema no està entroncat o no està relacionat amb la vida, i concretament amb la vida que pugui conèixer, que pugui dominar un nano de 12 anys, aquell poema no té cap mena de sentit. Per als que no estigueu gaire habituats a la poesia però en tingueu ganes, o simplement vulgueu trobar un poema del vostre nivell, el poeta ens recomana com fer-ho. Com que la xarxa és una cafarnaum i és molt difícil a la xarxa poder-te orientar, perquè la xarxa hi és tot o pràcticament tot, però cal garbellar-ho, jo crec que el més pràctic sempre és que algú que en sàpiga t'aconselli, que un llibreter et digui, doncs, tria aquest poema, tu què t'agrada, i aleshores que et puguin caminar. Necessites una mica la guia d'algú per poder començar a caminar tu sol. Si us heu quedat amb ganes de més, podeu contactar amb en Jordi a través de la seva pàgina de Facebook, Jordi Llavina Morgades, on penja poemes i els comenta diàriament.